Comencem. 32 temps, tampoc té reinicis ni res, sinó directe i pedal. Comencem, marcant la punta enrere i fem mitja volta. I ara un pas i mitja volta. Pas i mitja volta. Deixem el pes a darrere sobre el peu esquerre. Comencem. 1, 2 i 3, 4. Com que tenim a l'esquerra, hem de baixar i pujar. 5, 6. Pujar, baixar. I fem un kick i punta. Kick o taló. Penso que el full original marca un taló i una punta. Punta, girem, pas, mitja volta, baixem, pugem. Punta, giro, pas, mitja volta, baixem, pugem, kick i punta. I marcarem 3 sailors seguits. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6. I triple endavant, 7 i 8. Fins aquí. Punta, giro, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Sailors, 1 i 2, 3 i 4, girem, 5 i 6, 7 i 8. Volta sencera. 1, 2, peu esquerre davant i fem malucs. 3 i 4. Davant i darrere. Perdona. Davant, darrere, davant. És que un... Marc, fes-ho tu, que ens agrada més. Va. Vinga. Vinga, punta giro, 7, 8, 1, 2, i pas mitja volta, i ara baix i amunt, kick i punta, sailor esquerra, sailor dret, sailor esquerra, xa-xa-xa, volta, volta i bum, bum, bum. La volta la fem el xatxa amb el dret, el shuffle, giro, queda el dret a davant, i porto l'esquerra fent el bum, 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 pes esquerra davant, i fem shuffle enrere i shuffle endavant. 2 shuffles seguits. El primer, estem així, fem bum, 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 tenim el dret lliure, fem shuffle amb el dret i shuffle amb l'esquerra. Amb el dret el primer. Torna a fer aquest moviment. M'agrada més el d'en Marc, Albert. Ara que no fem, fixeu-vos-hi tots. Punta giro, vinga, som-hi. El faig a poc, ok? 7, 8, punta, giro, pas, mitja volta, a baix i amunt, kick i punta, sailor esquerra, sailor dret, sailor esquerra, shuffle endavant, giro, bum, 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 shuffle enrere, shuffle endavant, pas, mitja volta. I acabem el ball, puntes i talons. Punta dreta, punta esquerra, taló dret, taló esquerra, taló dret. Això és 1 i 2 i 3 i 4 i 5, 6, 3. Bueno, no, el de fins ja venen. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7. I punta giro. Vinga, provem-ho, va. Punta giro, 7, 8. Punta giro, pas, mitja volta. Baixem, pugem. Kick i punta, shuffle. I sailor, i shuffle i volta. Bum, bums. Bum, shuffles, shuffle enrere, shuffle endavant, pas, mitja volta, punta, punta, taló, taló, taló. Això més que la indència sembla un zapateo. Què, Albert, surt o no surt? Quan quedo enrere, quan faig la mitja volta i giro, pas mitja volta, el pes el tinc a darrere. I és baixar i pujar sobre el dret. De manera que ens queda el dret lliure sobre l'esquerra, perdoneu, ens queda el dret lliure per fer el kick i la punta. Vinga, tornem a provar. En temps i a poc, i farem les 4 parets. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. I 1, 2, 3 i enrere, 5 i 6, 7 i 8, mitja volta. 1, 2, 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8. I clap, clap, punta, giro. Perquè no ens espera, Segueix la música. Per tant, fem un temps, vinga, una vegada més i una mica més ràpid. 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, girem. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. I mitja volta, 3 i 4 i 5 i 6 i 7. I 1, 2. Ei! Sí? Segona paret?
Vinga, va. Que passes dels balls de més èxit fa 15 anys enrere, tranquil·lament. Si no més. Som-hi, punta darrere, 7, 8. Punta, giro, pas mitja volta, baixem, pugem. Kick i punta, 3 sailors. Giro. Volta sencera. Bums, bums. 2 shuffles. Pas mitja volta, punta. Hola, Marc. Què has fet, Marc? L'Albert s'ha equivocat. S'ha equivocat en Marc. Escolta, penso que és la primera vegada que sento un Marc dir que s'ha equivocat. Molt bé. No perquè t'hagis equivocat, sinó per dir-ho. Segona paret, tornem a provar? Anem més a poc, va. Punta. 7, 8, punta, giro, pas, mitja volta, baix i amunt, 3 sailors. Sailor. Sailor i el shuffle endavant. La volta. Bum, bums. Bum, bum, bum. Shuffle amb el dret. Shuffle amb l'esquerra. Pas, mitja volta. Punta, punta, taló, taló, taló. Clac, clac. Punta, giro, pas, mitja volta. Baixem, pugem. Kick i punta. Sailor esquerra. Sailor dret. Sailor esquerra. Volta. I bum, bum, bum. Shuffle enrere. Shuffle mitja volta. Pas. I punta, punta. Taló, taló. Vale. Pausa. Tornem-hi? Queda a la surt? Bueno. Punta, giro. Vinga. 7, 8. Punta, giro. Pas, mitja volta. A baix i amunt. Kick, 3 sailors a l'esquerra. Amb el dret i escenari. Triple. Volta. Bum, bum. Bum, bum, bum. Triple. I triple. I pas, mitja volta. Punta, punta. Comencem. Punta, giro. Pas, mitja volta. A baix i amunt. Kick i sailors. Esquerra. I dret i esquerra. La volta. Bum amb l'esquerra, 2 shuffles. Pas, mitja volta. Puntes. Punta, punta. Taló, taló, taló. Començo. 1, 2, 3, 4. A baix i amunt. Kick, punta, sailors. És una punta i després els sailors de seguida. Volta. Bums. Bum, bum, bum. Enrere, mitja. Puntes. Talons. Començo. Punta, giro, pas i avall, kick i punta, una sola punta i sailors. Giro esquerra, triple, volta, bums, bum, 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 triple i triple, mitja volta, punta, punta, taló, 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 última, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i punta, sailor, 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 volta, bums, shuffle, shuffle, ai, que xafat que estic. Punta, punta, taló, taló, taló. Vale. Deixem-lo aquí, ja estic cansat abans de començar. Vinga, va. Puguis anar passito a passito, Sí, també. Perquè em sembla que fas patir, Que passa ràpid, que tinc la càmera gravant.